Hola, què tal? Bon divendres! Estem a les portes d'un cap de setmana que portarà molta tranquil·litat, força sol i, sobretot, força calor. No pas onada de calor, perquè no serà duradora aquesta temperatura elevada. De moment, les últimes hores hi havia moments de cel força amenaçador. De fet, ahir a la tarda, estones de núvols ben gruixuts, com els que podia fotografiar mirant cap a Sant Francesc, en Jordi Cuesta, també alguns núvols amb els que ha despertat aquest divendres, arrapats a la serralada transversal, una barra de ponent ben definida avui, que ha pogut copsar perfectament en Joan Arespa, des d'Olot. Aquesta tarda, alguns núvols que tornaran a créixer, ho faran a més força, una altra vegada, cap al sud de la comarca, novament cap a la serralada transversal, a la vall d'en Bas, la vall d'Hostoles, núvols més gruixuts i fins i tot acabaran desembocant en algun ruixadet, més aviat alguna gotellada recòndita. Quan més cap a l'Alta Garrotxa, molts més moments de clarianes. Però ja diem, la pluja que caurà aquesta tarda serà minsa i serà molt dispersa. La temperatura encara no gaire alta, estarem parlant de màximes fregant els 28 o 29 graus. Pel que fa demà, sí que farà força més calor. Al matí encara molt agradable. Despertarem per sota dels 20 graus a tot arreu. I pel que fa al dissabte, de núvols n'hi haurà ben pocs. Una jornada neta i transparent, alguns núvols baixos al matí i poca cosa més. I ja diem, demà la temperatura que s'enfila. Arribarem als 34 graus de màxima a Olot o a Sant Joan les Fonts, per exemple, 35 graus a Besalú, 33 graus de màxima a les Planes d'Hostoles. Però el que dèiem, despertarem al matí amb ambient molt agradable, al voltant dels 15 graus de mínima a Olot, també cap a la Vall d'en Bas, 16 graus a Santa Pau o Montagut. Pel que fa a diumenge, una jornada força semblant a la de dissabte. Un ambient força assolellat, alguns núvols aniran apareixent amb el pas de les hores, sobretot de cara al migdia i la tarda. Quatre gotes mal comptades, fruit de la mateixa calor, però igualment el diumenge serà un dia de piscina o de riu, i a més amb forta calor, la mateixa que hi haurà dissabte, una altra vegada de 30 a 35 graus. No esperem passar d'aquesta fita dels 35 en el cas de la Garrotxa. I a la resta de la demarcació, un dissabte que es presenta tranquil, assolellat, quatre núvols matinals fruit de la mateixa humitat, ambient agradable a primeres hores i la tarda de calor. Arribarem a fregar els 35-36 graus, sobretot cap al Pla de Girona i també cap a l'interior de l'Alt Empordà. I ens acomiadem amb aquest cel força variable i un paisatge molt pintoresc, el que podia copsar la Rosa Bartrina des del mirador de Xenacs, aquests núvols que esquitxaven el sol, que també els tindrem aquesta tarda i de cara a diumenge, però en un ambient de força més calor al llarg del cap de setmana. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana!